Partit Popular va aconseguir una victòria aplastant a la província de Castelló, al guanyar la pràctica totalitat dels seus 135 municipis, donat que el PSOE tan sols ha lograt conservar el seu domini en 12 localitats, a diferència de les 35 que va sumar als comicis del 2008. En el que fa referència a la capital del Baix Maestrat, el Partit Popular a Vinaròs va obtindre 6.031 vots, PSPB-PSOE 4.070, Esquerra Unida País Valencià 549 i Compromís 496. En el que fa referència als municipis més importants del Baix Maestrat, les eleccions generals han donat estos resultats. A Alcalà de Xivert, el Partit Popular, 1.620 vots, PSPB-PSOE, 986, Esquerra Unida País Valencià, 159 i Compromís, 133. A Benicarló, el Partit Popular, 6.287 vots, PSPB-PSOE, 3.251, Compromís, 546, Esquerra Unida País Valencià, 432. A Peníscola, Partit Popular, 1.946 vots, PSPB-PSOE, 588, Esquerra Unida País Valencià, 112 i Compromís, 102. A la capital dels ports, Morella, el PSPB va tindre 791 vots, Partit Popular, 669, Compromís, 53 i Esquerra Unida País Valencià, 43. Les eleccions han sigut la notícia del dia, però les pluges també han sigut notícia al llarg de tot el cap de setmana. Ho comentàvem a l'inici de l'informatiu, més de 200 litres van descarregar este cap de setmana a Vinaròs, litres per metre quadrat. A Ulldecona es van superar els 140 i també a Benicarló es va sobrepassar els 170. Hi va haver molts problemes a les carreteres, carreteres tallades, baixos inundats, molts accidents de trànsit. El nostre company Julián Zaragoza ahir mateix enregistrava les conseqüències dels aiguats. Anem a veure imatges de Vinaròs i també algunes fotografies que van fer des de TVU. Una impressionant tromba d'aigua de fins a 150 litres per metre quadrat a Vinaròs va inundar gairebé la ciutat el passat dissabte a últimes hores de la vesprada. A més d'inundacions, rescat de desenes de conductors atrapats i el tall de les carreteres nacionals 340 i 232, a més de la 238 Vinaròs-Ulldecona, van fer saltar les alarmes d'una situació definida molt crítica.